Terrassa avança cap a un nou projecte educatiu de ciutat. El programa per als propers 10 anys es dirà Terrassa Aprèn i començarà a definir-se a principis d'abril, amb un grup impulsor encapçalat pel terrassenc Jesús Vinyes, actual president del Consell Escolar de Catalunya. L'Ajuntament de Terrassa ha presentat candidatures per als fons Next Generation d'aquest any per valor de gairebé 15 milions d'euros. Ho ha fet amb 4 projectes. El que suma una quantitat més gran, 8 milions d'euros, és el del Parc Audiovisual. Aquests diners permetrien donar un impuls a la millora de les instal·lacions i a la digitalització del parc. També l'Ajuntament tornarà a presentar candidatura per al projecte Turisme Industrial Sostenible. El Terrassa Futbol Club buscarà diumenge prorrogar la inèrcia positiva de la victòria contra el Prat, visitant un altre rival directe al Badalona. Els escapolats ocupen plaça de promoció per la permanència amb 2 punts menys que els terrassistes, que són 11ens amb 27 punts. Bona tarda. Terrassa tindrà un nou projecte educatiu després de mantenir vigent el que es va aprovar a inicis d'aquest segle. El nou model busca garantir la igualtat d'oportunitats independentment de l'origen, gènere i altres condicions personals o socials. Hem parlat de tot plegat amb la regidora d'Educació de l'Ajuntament. Terrassa avança cap a un nou projecte educatiu de ciutat. El programa per als propers 10 anys es dirà Terrassa Aprèn i començarà a definir-se a principis d'abril, amb un grup impulsor encapçalat pel terrassenc Jesús Vinyes, actual president del Consell Escolar de Catalunya. Una, perquè ha sigut inspector de tota la ciutat, dues, cap de serveis territorials. Ara, president, ell té una visió de com està la ciutat i les necessitats que hi ha a la ciutat, que necessitem incorporar perquè realment ho coneix tot, no? Aquest programa educatiu tindrà un enfoc de 360 graus, apuntant molt més enllà de l'àmbit escolar. S'espera que abans de l'estiu es formin diverses taules de treball participatives, amb l'objectiu de posar en comú les conclusions a finals d'any. Serà en aquest fòrum final on quedaran definides les línies estratègiques a seguir fins al 2030. Amb una mirada 360, que en diem, d'educació al llarg i ample de la vida, hem de veure quin ecosistema educatiu tenim a la ciutat, d'acord, i com volem que sigui aquest ecosistema educatiu i com entomem, doncs, el que tenim, el que necessitem, el que ens fa falta i com ho orientem. Ara fa 20 anys que es va aprovar l'últim projecte educatiu, vigent fins a l'actualitat. Entre d'altres aspectes, el nou model posarà en valor el Pacte per la Coeducació de Terrassa, un document que ja s'ha començat a redactar i que busca garantir la igualtat d'oportunitats independentment de l'origen, gènere, creença i altres condicions personals o socials. I encara en temes relacionats amb l'educació, els sindicats d'educació faran 5 dies de vaga a l'escola al març. Ho han anunciat després de no arribar a cap acord en la reunió mantinguda aquest matí amb el conseller d'Educació, Josep González Cambray. Ho fan, diuen, de forma unitària i davant la negativa de seure's a negociar per part de Cambray. Des d'USTEC Estes titllen el conseller de mantenir una actitud prepotent, poc dialogant i immobilista. Representants sindicals de mestres i professorat han passat la nit tancats a la conselleria per queixar-se del nou calendari escolar. Crítics amb la decisió unilateral d'avançar l'inici del curs escolar el 5 de setembre a primària i el 7 a secundària amenacen de no començar les classes si el conseller no fa marxa enrere. Dilluns hi ha prevista una nova reunió entre les dues parts. La Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa, la FOT, de la Universitat Politècnica de Catalunya, ha celebrat aquest dijous al vespre la graduació dels nous titulats d'Òptica i Optometria del curs 2020-2021. Des de la seva fundació, l'any 1977, la FOT, un centre universitari únic a Catalunya, que forma òptics i optometristes, ha titulat milers de professionals d'aquesta disciplina. El regidor d'Universitats, Pep Forn, ha participat en representació de l'Ajuntament de Terrassa en aquest acte de graduació que s'ha fet a l'Auditori Municipal.
Tots els grups municipals impulsaran un acord de Junta de Govern per demanar a l'Estat un canvi en la normativa per atorgar subvencions i equiparar els ajuts de les famílies nombroses a les famílies monoparentals. Ara per ara, l'Ajuntament havia establert una línia d'ajuts pel pagament de l'impost de béns immobles, l'IBI, per a persones amb pocs recursos i les famílies monoparentals. L'Estat ha denegat aquest sistema de pagament i ara el consistori està buscant una nova fórmula per fer arribar els ajuts al centenar de casos que hi ha a Terrassa. L'objectiu de l'acord és que d'altres ajuntaments s'assumin a la iniciativa i aconseguir canviar la llei estatal d'hisendes locals que regula aquest tipus de subvencions. D'altra banda, a la Comissió de Serveis Generals i Govern Obert també s'ha aprovat una pròrroga de 7 mesos en la concessió a les empreses que gestionen el Servei d'Atenció Domiciliària, el SAT. L'Ajuntament de Terrassa presenta candidatures als fons Next Generation per valor de 15 milions d'euros repartits amb 4 projectes diferents. El de més envergadura i pel que es reclama més diners és el del Parc Audiovisual de Catalunya. L'Ajuntament de Terrassa ha presentat candidatures per als fons Next Generation d'aquest any per valor de gairebé 15 milions d'euros. Ho ha fet amb 4 projectes. El que suma una quantitat més gran, 8 milions, és el del Parc Audiovisual que anirà de la mà del projecte de les Tres Xemeneies, l'anomenat Catalunya Media City, en el que també hi participen Badalona i Sant Adrià de Besòs. Aquests diners permetrien donar un impuls a la millora de les instal·lacions i a la digitalització del parc. D'altra banda, l'Ajuntament tornarà a presentar candidatura per al projecte Turisme Industrial Sostenible després que es desestimés el 2021. El regidor de Turisme, Pep Forn, ha explicat que l'any passat es va competir contra municipis amb un turisme estacional molt marcat i que aquest cop la subvenció està oberta a destins urbans i rurals. El consistori aspira a 5 milions. Pel que fa als mercats municipals, l'Ajuntament té pressupostat en 2 milions una sèrie de reformes. Millora del confort tèrmic, el de la Independència, i millora de la xarxa de sanejament i de l'equipament, el de Sant Pere. En tots dos hi ha previstes millores en la digitalització i la instal·lació de punts d'entrega intel·ligent. Per últim, l'àrea de Cultura ha presentat candidatura perquè subvencioni la millora de l'auditori municipal. L'equipament funciona bé, ha dit la regidora Rosa Boladeres, però li cal una actualització i digitalització valorada en 60.000 euros. El Terrassa Futbol Club visita el camp del Badalona aquest diumenge en partit de la segona divisió REF en horari de migdia. L'entrenador Jordi López no podrà comptar amb la participació del màxim golejador de l'equip, el davanter Aitami, sancionat amb 1 partit. El Terrassa buscarà diumenge prorrogar la inèrcia positiva de la victòria contra el Prat, visitant un altre rival directe, el Badalona. Els escapolats ocupen plaça de promoció per la permanència amb 2 punts menys que els terrassistes, que són 11ens amb 27. Està clar que el conjunt de Jordi López es trobarà un Badalona molt diferent al de la primera volta, quan va guanyar per 3-0 a Can Anglada. Compta amb nou entrenador, el valencià Javi Moreno, i s'ha reforçat en aquest mercat d'hivern amb jugadors de contrastada qualitat, com Àlex Pla, Pol Ballesteros o el davanter Xaxa, algun d'ells pretesos pel Terrassa. Trobarem diumenge un partit molt, molt exigent, amb un equip que s'ha reforçat moltíssim en aquest mercat, que té bons jugadors, que és veritat que segurament els resultats no estan avalant molt el que estan fent. La plantilla, però, confia en mirar amunt, tot i que és conscient que la classificació cada cop està més comprimida i qualsevol relliscada pot conduir-la de nou als llocs de descens. Bueno, yo creo que va a ser un partido muy igualado. Ellos han reforzado muy bien, como dices, están en buena dinámica, pero venimos a tope. Queremos los 3 puntos, queremos salir de un poco esta zona donde estamos ahora, porque al final nosotros queremos mirar para arriba y al final con trabajo y trabajo, que creo que es lo que hacemos cada entreno, lo conseguiremos. Aquesta lliga no ens dona marge absolutament a res i no ens podem permetre relaxar-nos, evidentment, o sigui, no ens entra al cap. Portem patint moltes setmanes i evidentment no llançarem per terra tot això que portem treballant. Jordi López compta amb pràcticament tota la plantilla després que Víctor Morales i Marc Vicente hagin passat la Covid i Diego Garzón s'hagi recuperat de les seves molèsties. Aitami, per sanció, serà l'única baixa, obrint les portes de la titularitat a la davantera Alberto Fernández. El madrileny Jerónimo Montes García Navas serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa.
I a la mateixa hora tenim el partit de la jornada de la tercera divisió REF. El Sant Cristòfol, quart a la classificació i en llocs de play-off, rep la visita del líder, l'Olot. 4 punts separa els dos conjunts que presenten una dinàmica molt positiva en els darrers partits. El Sant Cristòfol afronta diumenge el partit més atractiu de la 24a jornada de la tercera federació. Rep el líder, l'Olot, un dels 4 equips que ha estat capaç de derrotar els parroquials aquesta temporada. En la primera volta, els garrotxins van guanyar per 3-1 en una segona part per oblidar dels d'Oliver Vallabriga. Ara volen pagar-los amb la mateixa moneda al municipal de Can Anglada, on s'espera una gran entrada. El tècnic del Sant Cristòfol, però, és conscient de la dificultat davant d'un rival que ve de guanyar dimecres al camp del Figueres, que està confeccionat per pujar i que compta amb jugadors de gran qualitat, especialment al mig del camp i a la davantera, com Eloi Amagat, Xavi Ferrón, Jordi Xumetra, l'exterracista Sergi Arranz. Són 3 puntos más como todos, pero sí que es verdad que bueno que te reciba el líder, que recibirá el líder y el Olot, que creo que es el mejor equipo de la categoría, a nivel individual, a nivel colectivo, bueno, pues siempre tiene un poco de aliciente más. Creo que va a ser un partido muy difícil para nosotros, pero bueno, intentaremos competirles al máximo como hacemos cada partido. Naturalmente sabemos que si queremos ganarles tenemos que estar al 110%, no vale el 100%. Tot i que Vallabriga segueix prudent amb el seu discurs, està clar que la quarta posició dels parroquials, ocupant llocs de play-off d'ascens amb 40 punts, fa pensar en objectius més ambiciosos. Soy ambicioso y ya que hemos sido los 40 puntos, pero aquí hay algo más. Estamos muy bien y por qué no aspirar a estar arriba, a hacer play-off y bueno, nunca se sabe. Yo creo que tenemos un buen equipo este año. Sabe quien salga lo hace perfecto, estamos muy bien y bueno, se lo ponemos muy difícil a Miste para sacar un 11 y bueno, y si estamos bien yo creo que podemos aspirar a algo bonito este año. Per rebre l'Olot no hi seran Riqui ni Aron, aquest últim s'ha ressentit de les seves molèsties. Víctor Manuel Sánchez Rico, del Col·legi del Baix Llobregat, serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Victòria còmoda de l'equip masculí del Club Natació Terrassa davant el Catalunya. El partit disputat a l'àrea olímpica ha acabat amb un clar 15-7 favorable als de Didac Covacho. Ha estat clau el contundent parcial de 7-1 que ha exhibat el Club Natació Terrassa al seu rival al segon quart, que ha permès arribar al descans amb tot decidit i un 9-1 al marcador. Alberto Barroso ha estat el màxim golejador de l'equip amb 4 gols. El partit que s'hauria d'haver disputat el cap de setmana aquest vinent s'ha avançat per la celebració de l'Open de Catalunya de Natació Adaptada d'hivern. El Club Natació Terrassa segueix quart a la classificació amb 37 punts. Les obres de remodelació de la pista annexa de Can Jofresa ja fa mesos que estan aturades. El motiu és l'encariment de materials i el sobrecost del projecte respecte a la seva versió inicial. La constructora està en negociacions amb l'Ajuntament per ajustar el preu dels treballs que, en un principi, estaven contractats per 1,6 milions d'euros. La previsió inicial és que les obres acabessin el proper mes de setembre, però el retard farà que la cobertura de la pista annexa s'inauguri el 2023. El regidor d'Esports, Miguel Ángel Moreno, ha dit ser optimista. Yo siempre soy optimista, o sea, pienso que se atrasará los 2-3 meses que sé que llevamos de atraso, pero a partir de aquí yo creo que la obra tiene que seguir adelante y si no sería atrasarse mucho tiempo y en eso no creo. Creo que se tiene que hacer lo antes posible. Yo creo que la constructora llegará a un acuerdo con Proyectos y Obras del Ayuntamiento. L'historiador local Domènec Ferran i ara també cantautor aficionat acaba de presentar el disc Carta de Grisos, cançons del nostre record. Ferran es deixa acompanyar per Josep Puy, autor del llibre que ha servit d'inspiració per a la música. L'agarenc Mingo Ferran presenta a la Biblioteca Central Carta de Grisos, el seu nou disc. El concert en format acústic ha omplert la sala i ha estat acompanyat per les seves filles i l'historiador terrassenc Josep Puy. Ja en plena pandèmia vàrem presentar un llibre de memòries i de records al voltant del barri de Can Aurell, que es diu Carta de Grisos, records de la meva infantesa i adolescència.
I ell en la presentació a la llibreria Cinta del carrer de la Palla doncs ja va participar, va col·laborar molt directament cantant algunes cançons vinculades doncs, a aquella època, no? Potser aquesta combinació seria la banda sonora de la nostra història, però també, evidentment, de la història de molts i de Terrassa des de fa doncs, 50 o 60 anys. Carta de Grisos sorgeix del llibre autobiogràfic escrit per Josep Puy, també amb el mateix nom, on es relaten en forma d'assaig les vivències i anècdotes dels 5 als 18 anys d'una família de botiguers del barri de Canaurell durant la dècada dels 60. Durant la pandèmia vaig començar a fer una cançó cada dia, primer amb l'ukelele i les tonejava i posava les lletres, però clar, després al cap ja m'escoltava, i al final vaig acabar fent cançons precisament d'aquella època, de finals dels 60, principis dels 70, que vaig començar a dir cançons de l'Esplai, que són cançons de finals dels 60, principis dels 70, relacionades amb els concerts que es feien a l'Esfèric, a la Sagrada Família. Durant la presentació del disc, Puy també ha mostrat imatges que representen la inspiració directa del disc de Mingo Ferran. L'Ateneu Terrassenc ha acollit aquest dijous a la tarda la presentació del llibre T'has endut l'olor dels til·lers, de l'editorial El Cep i la Nansa, de l'escriptor Jaume Puig Ostrell. Es tracta d'un relat que neix de les anotacions que l'autor pren en un diari i transcriu tot el que passa, el que sent i el que imagina a temps real durant la malaltia de l'Àngels Poc i Comas, la seva dona, i durant el període posterior de dol per la pèrdua. A banda de l'autor, l'acte ha comptat també amb la presència d'Antoni Poc i Comas, germà de l'Àngels, de l'actriu Marisa Josa i la col·laboració de l'actor Lluís Soler. No podem oblidar la creació recent del Premi Teatre Àngels Poc a cap l'enrenou que devia portar. En el meu cotxe i l'Àngels pregunta... Que veu de sempre de registre greu. Doncs amb la presentació d'aquest llibre a l'Ateneu Terrassenc arriba ja el moment d'acomiadar l'informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per fer-nos costat durant tota aquesta estona. Desitjar-los que passin molt bona tarda i sobretot molt bon cap de setmana. A reveure. Sí.